acabem de constituir el Consorci de l'Hospital Provincial de Castelló, sabeu la importància que té per a nosaltres i, bueno, en primer lloc, agrair-li al conseller que avui estigui així, però sobretot agrair-li que inclús antes de ser nomenat conseller ja estaré treballant per aquesta terra i per les necessitats dels castellons i castellonenques. Acabem de nomenar la nova gerència d'aquest hospital, que sabeu que té una idiosincrasia pròpia i una importància per als castellonencs molt alta. La resta d'hospitals també la tenen, tracten a tots els castellonencs, però este és l'únic al que venen quasi els 6.000 ciutadans de la província de Castelló, perquè és l'únic que s'especialitza en certes malalties, com sabeu, i a més de moltíssima gravetat. Així que avui iniciem aquesta nova etapa, iniciem aquest camí per a complir aquests projectes que es van prometre i per a tornar a dignificar la sanitat en una província que durant 8 anys pues, ha estat completament abandonada i que hem estat sofrint, no falta que us recorde, molts capítols que han sigut molt tristos, com per exemple el tancament del CICU en el compromís ja d'estar a mig per a que torni a la província de Castelló el abans possible.